Tot donant a conèixer la notícia, Margalida Garau s'ha desplaçat a la casa que sa mare té a Santa Maria. Allà ens explica fora de càmera que està en xoc. No s'esperava aquesta sentència. De fet, diu que hi recorrerà, ja que insisteix que és innocent. El Tribunal de Lleida li imposa 3 anys i mig de presó. Li atribueix una participació voluntària, material i directa en els fets, rellevant en el procés recaptatori fraudulent. Marga estuvo siempre al margen de todo ello y creo que no se la puede culpar por tener algo como deliberado ni premeditado. De manera que lo único que admitiremos será, como mucho, una condena que sea simbólica y que permita que la madre pueda recuperar a su hija que no tenga que entrar en prisión. En cualquier caso, ahora mismo no tiene que entrar en prisión. Garau vol a més tornar a sol·licitar por de veure més Nana Dia. Ara les comunicacions es limiten de les 10 del matí a les 8 del capvespre als caps de setmana. La condemna per a Fernando Blanco és de 5 anys de presó. Els jutges consideren provat que tots dos varen cometre una estafa continuada i que feren servir la malaltia de la seva filla per enriquir-se. Xifren en 420.000 euros els dobles aconseguits, dels quals només prop de 20.000 foren per a despeses sanitàries, farmacològiques i educatives de la petita. Ara hauran de tornar aquests dobles. Al final, el millón y pico de euros se ha quedado en 400.000, de manera que todo el mundo, todos los que han reclamado, van a poder recuperar las donaciones que llevaron a cabo, incluso va seguramente a sobrar dinero. L'advocat de Fernando ens ha confirmat ja que interposarà també un recurs d'apel·lació. Considera que s'han vulnerat tots els drets fonamentals del seu client, a qui, recorda, duen 2 anys denegant-li la llibertat. De fet, assegura que demanarà que es torni a repetir el judici davant un tribunal imparcial que no estigui, diu, contaminat per la fase d'instrucció.